L'Assemblea General de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana ha elegit a Pedro Rodríguez com nou president de l'entitat. La candidatura de Rodríguez ha aconseguit un 70,75% dels vots front a la candidatura de Vicente Parra, que ha obtingut el 29,25%. Així, la Junta Directiva estarà formada per 14 vocals de la llista majoritària i un vocal de l'altra candidatura. En total, 305 societats musicals han participat en aquesta 46a Assemblea General celebrada al Teatre Ruperto Chapí de Villena. El nou president ha agraït la confiança del col·lectiu i ha llançat un missatge a tots els partits polítics per a que recolzen les reivindicacions pressupostàries per al 2015. L'associado al final ha confiado en nuestro programa, le ha gustado y nos da la gran responsabilidad de tener que afrontar durante estos 4 años próximos la defensa de los intereses de los asociados y trabajar para la federación. Rodríguez ha presentat una candidatura amb els objectius de consolidar les fites econòmiques, socials, educatives i culturals aconseguides i incrementar els serveis i la participació de les societats musicals. El nucli de la seva candidatura està format pel vicepresident Remigi Morant, el secretari Juan Mateu i el tresorer Luis Vidal. En representació a les tres províncies, la llista compta amb un 40% de dones. A més, el 70% han ocupat càrrecs rellevants a la seva societat musical, el 85% són músics en actiu y el 60% pertenía a la anterior junta directiva. Dice Mario Benedetti que le gusta a la gente que cultiva sus sueños hasta que esos sueños se apoderan de su propia realidad. Y lo que hace meses llamamos el corazón de la música se ha apoderado definitivamente de nuestra propia calidad. ¿Verdad, compañero? L'Assemblea ha suposat el comiat de Josep Francesc Almeria després de 8 anys com a president de l'entitat. Almeria ha instat a la nova junta directiva a potenciar un fenomen únic en el món. S'acaba una etapa i s'inicia una altra, com sempre passa en aquest tipus d'organitzacions, amb noves cares, idees i noves propostes d'actuació. Espero que el succeït en aquests anys i uns altres més pretèrits servisca d'experiència als nous gestors. He sigut feliç en la federació i he après moltes coses que mai haguera pogut imaginar. Els representants de les societats musicals han aprovat l'acta de l'anterior convocatòria, la gestió de la junta directiva, així com la memòria d'activitat i els comptes generals del 2013. També es van aprovar els pressupostos de l'any 2014 i els pressupostos del 2015. A més, el secretari autonòmic d'Educació i Formació, Manuel Tomàs, en el transcurs de la seva conferència sobre el paper de la música contra el fracàs escolar, va anunciar unes ajudes de la conselleria per a que les escoles de música desenvolupen projectes contra el fracàs escolar. La línia de subvenció és 100.000 euros, que és una quantitat molt important. Es la primera vez que lo hacemos y con ello venimos a significar la alianza con la Federación de Bandas por parte del Gobierno valenciano para ayudar a mejorar el éxito y el rendimiento educativo de nuestros alumnos. A l'escenari del Teatre Chapí van pujar també la Unió Musical El Arte de Sinarques pel seu 85 aniversari, l'Harmònica de Bunyol pel seu centenari i el Centre Artístic Musical de Xàbia pel seu 50 aniversari. Però el reconeixement més emotiu va ser l'homenatge que va rebre el president d'honor de la Federació, Ángel Asunción, qui va rebre de la mà de Josep Francesc Almeria un quadre de record. Asunción va pronunciar paraules d'agraïment. Una corriente vivificadora que ofrece paz, tolerancia, libertad, amor y que canta a la música. Vosotros no hacéis música, vosotros sois bienestar social. Mi aplauso. D'altra banda, la Unió Musical Santa Cecília de Benicàssim n'és l'encarregada d'organitzar la pròxima Assemblea de la Federació. La ciutat que respira festivals de música es disposa a rebre a les societats musicals. Supercontents perquè tenim la seguretat que tot el món podrà vindre a Benicàssim i podrà disfrutar de tot el que tenim allí i la veritat és que sols per l'oportunitat que n'hi hagi tanta gent dedicada a la música i en Benicàssim, doncs molt contents. La música va ser el colofó a aquesta assemblea. Dissabte per la nit, a les portes del Teatre Ruperto Chapí, més de 800 músics de 14 societats musicals de la Folla de Castalla i l'Albina Lopó s'uniren per interpretar el passodoble La Morenica.